ara en principi recolliria l'altre robot, no? No, no el posis, no, no el posis, no, no el posis. Sí, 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 sí que sí que porta, va. No, així no es corria. Ah, igual, els temps, segon, que costa molt. Ja. Ah, li has de donar el sensor. Opa! No pot dir.